Molt bona nit. Els autobusos urbans de Terrassa mantindran els preus el 2016 amb l'excepció de la T25, que s'apujarà 10 cèntims. Aquest és el tercer any consecutiu que l'Ajuntament congela les tarifes del bus, tret de l'esmentada T25. Per la seva banda, els pàrquings municipals i la de concessió també mantindran els preus el 2016. Aquesta és la proposta que el govern municipal ha presentat i que s'haurà d'aprovar al ple d'aquest mes. Ho expliquem després del sumari. La carretera de Matadepera i la de Castellà estan entre les 10 vies amb més risc d'accidents de Catalunya. Ho diu l'estudi Eurorap que elabora la Federació Internacional de l'Automòbil. Ismael Ventura i Just Associats guanyen el 6è duatló i cursa muntanya Ciutat de Terrassa. Diumenge es van disputar les dues proves organitzades per la secció de triatló del Club Natació Terrassa. Avui s'ha presentat la nova temporada de teatre a Terrassa. La programació comptarà amb reclams com la Jornada Particolare d'Oriol Brogi i el Bits del Tricicle. Un documental d'Antoni Verdaguer vol impulsar la Seu d'Ègara com a patrimoni de la humanitat. Aquests dies es grava una promoció per buscar el finançament necessari per rodar el film. La T25 dels autobusos urbans s'apujarà 10 cèntims l'any vinent, però es congelaran el bitllet senzill i la T blanca. Pel que fa als aparcaments soterrats concessionats o que gestiona l'empresa municipal Egarbia, l'Ajuntament proposa mantenir preus. La popular targeta T25 de la xarxa d'autobusos municipals, l'equivalent a la T10 de la resta del transport públic, s'apujarà 10 cèntims a partir de l'any que ve i costarà 18,10 euros. La resta de títols propis de Terrassa, el bitllet senzill i la T blanca, mantindran els mateixos preus que aquest any. Així, el bitllet senzill per un viatge es manté el mateix preu que fa 4 anys, és a dir, d'un euro amb 45 cèntims, i la T blanca també congela el preu en els 4 nivells que té la targeta i que ara costen 5, 10, 15 i 20 euros. Un 18% dels usuaris del transport públic municipal fan servir el bitllet senzill, un 42% utilitzen la T25 i un 40% viatja amb la T blanca. Durant l'any passat, unes 19.000 persones han fet servir alguna modalitat de la targeta social la T blanca. D'aquests, uns 760 eren acompanyants, mentre que uns 8.000 van fer servir l'abonament que costa 5 euros. Unes 5.000 persones són usuàries de la que costa 10 euros, uns 3.000 viatgen amb la que costa 15 euros i més de 2.000 ho fan amb la de 20 euros. Aquest sistema basat en la renda es va implantar ara fa 2 anys. En la Comissió Informativa de Territori i Sostenibilitat s'ha parlat d'ampliar la cobertura de la T blanca a més col·lectius, sense entrar en competència amb els abonaments per aturats o famílies nombroses que ja disposa el transport públic que gestiona l'Autoritat del Transport Metropolità. D'altra banda, pel que fa als aparcaments soterrats, concessionats o que gestiona l'empresa municipal Egarbia, l'Ajuntament mantindrà els mateixos preus que aquest any. La majoria de contractes que regulen els preus contemplen l'augment de les tarifes en relació a l'índex de preu al consum. Aquest any l'IPC interanual ha donat un creixement negatiu d'entre el 0,7 i el 0,9% i, per tant, el govern proposa congelar els preus dels aparcaments per l'any que ve. La carretera de Matadepera i la de Castellà del Vallès entre les 10 amb més risc d'accidents de Catalunya. Ho diu l'estudi Eurorap que elabora la Federació Internacional de l'Automòbil, a la qual pertany el RAC. En canvi, el quart cinturó en el tram Sabadell-Caldes se situa entre els de menys risc. La carretera de Matadepera fins l'inici del Parc Natural és el tercer tram amb més risc d'accidents de Catalunya. Ho diu l'estudi Eurorap que elabora la Federació Internacional de l'Automòbil, a la que pertany el RAC. Per aquest tram de la BV-1221 de 7 km hi passen més de 10.000 vehicles diaris i en els darrers 2 anys s'hi han registrat una mitjana de 3,67 accidents mortals o greus. Només és superat pel tram que uneix Vilassar de Mar amb Argentona i el que connecta Gavà amb Begues. El cinquè tram de Catalunya amb més risc d'accidents és el de 13 km de la B1415A entre Terrassa i Sentmenat passant per Castellà. A l'altre cantó, dues carreteres de la comarca figuren entre les 10 amb menys risc d'accidents. Són els 6,3 km del quart cinturó com a tercer tram més segur i la C1413A entre Sabadell i Caldes de Montbui al desè. En cap de les dues s'ha registrat cap accident amb morts o ferits greus en els darrers 2 anys.
L'estudi Eurorap també avalua els 10 trams que han registrat més accidents, tots amb un volum diari de més de 20.000 vehicles. Hi trobem 3 trams de la C58 que agrupen el trajecte entre Barcelona i Vacarisses, també la Nacional 150 entre Cerdanyola i Sabadell. La carretera C58 entre Terrassa i Vacarisses és el segon tram de Catalunya amb més accidents de vehicles pesants, mentre que la BP-1503 entre Sant Cugat i Terrassa és la sisena en accidentalitat de moto i ciclomotor. Obres de millora als carrers de Can Boada del Pi per fer-los més accessibles i segurs per als vianants. Es construiran voreres, es repararà el paviment i es potenciarà l'enllumenat. Els treballs duraran 6 mesos i costaran 493.000 euros. Millora de l'accessibilitat i la seguretat dels vianants als principals carrers del barri de Can Boada del Pi. Les obres han començat aquesta setmana i tenen per objectiu garantir la continuïtat dels itineraris de vianants. Els treballs s'han iniciat al camí de Can Boada, el tram comprès entre l'avinguda de Can Boada del Pi i el carrer dels Dipòsits, i posteriorment s'actuarà en altres 7 punts de la zona. La major part de les feines consistiran en la construcció de voreres, reparacions del paviment i millores en l'enllumenat i el drenatge dels carrers. Les obres canviaran considerablement la configuració actual del pont de Can Gunteres. Les dues voreres actuals són massa estretes per garantir l'accessibilitat i per aquest motiu es concentrarà l'espai destinat als vianants al costat sud del pont, amb una única vorera d'1,20 metres d'amplada. També es substituiran les actuals baranes per adequar el pont a la normativa vigent. Pel que fa a la passarel·la de les Vinyoles, s'eliminaran els esglaons i se substituiran per rampes i es faran treballs de manteniment. Totes aquestes actuacions duraran 6 mesos i s'han adjudicat a l'empresa Arcal Diger Societat Limitada per un import de 493.000 euros. No es preveuen talls de trànsit, excepte alguna afectació o restricció puntual. Al juny ja es va construir una vorera al camí de Can Boada i el projecte es complementarà amb el repintat de calçades i la senyalització horitzontal i vertical que es durà a terme dins el programa Terrassa Barris en Marxa. Terrassa en Comú ha criticat que el 10% dels pressupostos municipals, entre 16 i 20 milions d'euros, estiguin condicionats pel deute i pel pagament de sentències judicials. La formació política, que agrupa diversos partits de l'esquerra local, ha debatut entre la militància i la ciutadania quines han de ser les prioritats en els comptes municipals. Terrassa en Comú ha dut a terme aquest dilluns al Casal Cívic de Can Aurell una trobada ciutadana per analitzar els pressupostos municipals que l'Ajuntament haurà d'abordar en el ple del pròxim 22 de desembre. Sota la pregunta «Què demana TEC?», la formació política, que agrupa diversos partits de l'esquerra local, ha volgut copsar l'opinió dels militants i de la ciutadania en general per fer una proposta coherent i unificada en el debat de pressupostos municipals. D'entrada, Terrassa en Comú critica els anteriors i actual govern socialista pel que considera males pràctiques, que han fet que més d'un 10% dels comptes estiguin condicionats per afrontar els indicadors econòmics de vulnerabilitat. D'una banda, perquè el nivell de deute és molt elevat, la qual cosa fa que s'hagin de destinar entre 16 i 20 milions d'euros per retornar aquest deute. D'altra banda, perquè s'han de preveure 3 milions d'euros per pagar sentències judicials per haver-ho fet malament, segons ha dit Xavier Matilla. Per tot plegat, el portaveu municipal de Terrassa en Comú proposa un pla de xoc que permeti canviar el model econòmic actual. Una ciutat que en aquests moments presenta uns indicadors de vulnerabilitats, de problemes econòmics molt i molt greus, per tant, tot un conjunt de propostes que tenen a veure amb destinar les partides pressupostàries que en primera instància ataquin aquestes febleses, propostes que en altres moments ja han presentat en el ple, vinculat a beques menjador, vinculat a la necessitat d'establir una renda municipal bàsica. En paraules de Xavi Matilla, Terrassa en Comú vol construir un model de ciutat que contempli actuacions en l'anella verda o en la gestió de l'aigua. També proposa mesures concretes per millorar els barris. Durant aquest any que ara s'acaba, prop de 1.900 persones han usat el Centre d'Informació Ambiental Bonvilà. L'equipament municipal de l'àmbit de l'anella verda de Terrassa fa funcions d'espai d'informació, sensibilització i educació ambiental per ajudar a conèixer el patrimoni natural de la ciutat. Les activitats programades al Centre d'Informació Ambiental Bonvilà han comptat aquesta temporada amb gairebé 1.900 participants. Amb l'arribada de l'hivern, l'equipament tanca les portes i les tornarà a obrir l'1 de març de 2016.
La xifra d'assistents d'aquest any és molt similar a l'aconseguida l'any passat, tot i que enguany el període de funcionament del centre i la temporada d'activitats han estat més curts. Les ventades del 9 de desembre de 2014 van provocar seriosos danys a l'edifici i al seu entorn, i fins que no es van reparar, al maig no es van poder reprendre les activitats. Aquest 2015 s'ha posat en marxa per primera vegada un cicle d'activitats de cap de setmana que s'ha afegit a les habituals per a centres educatius. D'altra banda, dins del programa d'educació per la sostenibilitat de Terrassa, aquesta temporada s'han fet al centre 6 activitats. I pel que fa al funcionament regular de l'espai durant els caps de setmana, la majoria d'usuaris anaven de pas i per la zona i els entorns i en gran part han utilitzat l'estacionament. Una part important també han fet ús de la zona de pícnic i serveis. El Centre d'Informació Ambiental Bon Vilà és un equipament municipal de l'àmbit de l'Anella Verda de Terrassa. Fa funcions d'espai d'informació, sensibilització i educació ambiental per ajudar a conèixer el conjunt de l'Anella Verda com a patrimoni natural de la ciutat, així com preservar i garantir els seus valors ambientals, patrimonials, socials i econòmics. Està el teu cor preparat per al teu ritme de vida? Descobreix-ho amb Farmacardio. Avui comencem parlant d'atletisme, el bloc esportiu. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. D'una cursa que també ha tingut una part solidària i un dels guanyadors, terrassenc. Sí, estem parlant d'un atleta molt conegut i que resideix des de fa uns quants anys a Terrassa, com és Just Societs, i amb això estem parlant d'aquesta cursa de muntanya i aquesta duatló Ciutat de Terrassa que es va celebrar diumenge. Bona nit, Ismael Ventura i Just Societs van guanyar, com dèiem, aquest diumenge, la 6a edició del duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa, organitzades per la secció de triatló del Club Natació Terrassa. Més de 500 persones van acabar participant en totes dues proves que van tenir també la seva vessant solidària. Diumenge es va disputar la 6a edició del duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa, organitzades per la secció de triatló del Club Natació Terrassa. La prova estrella, el duatló, va plegar 300 participants que van haver de córrer 6 quilòmetres, fer 20 més en bicicleta de muntanya i 3 finals de curs a peu. El guanyador va ser Ismael Ventura, del Club Triatló Montornès, vencedor la passada edició. Va completar el recorregut en 1 hora 21 minuts i 20 segons. Tot i conèixer el terreny, Ventura no ho va tenir gens fàcil per fer-se amb el triomf. Per mi la meva cursa potser he patit més del que m'esperava, perquè jo soc corredor de mountain bike. El primer run ja feia més o menys bé, però després a la bici m'ha costat recuperar. No sé si potser m'he esforçat massa el primer running i ho he pagat després, però he patit, de veritat, a tros de bici per fer una mica forat. Així que al final, l'últim running, he arribat primer, però no tenia gaire clar la victòria, perquè no tenia gaire avantatge. A part, el running no és el meu, amb el qual sempre tens la por que t'agafin per darrere, però bueno, he sabut regular-me bé, mantenir el ritme i aguantar la diferència. Aníbal Fidalgo, del Club Medina Triatló, va arribar 12 segons més tard i Francesc Freixer, del Club Esportiu Esteve, a 18 segons. En l'apartat femení, Teresa Pons, del Prat Triatló 1994, es va imposar amb 1 hora 47 minuts i 15 segons. Núria Ferrer i Aina Piques, del Reus Ploms, van completar el podi. Abans del duatló es va donar la sortida a la cursa de muntanya de 10 quilòmetres amb la inscripció de 232 atletes. Com era de preveure, Just Societs no va tenir rival i es va imposar amb una marca de 37 minuts i 15 segons. El corredor resident a Terrassa va avantatjar en més de 3 minuts l'agarenc Sergi Pedró i Marc Mascarill de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. Txell Jarquer, de l'Absolut Esport, es va imposar en categoria femenina amb un temps de 44 minuts i 49 segons. Ada Carrasco i Lola Espinosa van ser segona i tercera respectivament. L'organització valora positivament la prova, tot i que creu que s'ha d'incentivar de nou la participació a la cursa de muntanya. Mirem el cap de setmana d'ara i hi ha moltes curses. Això, clar, també ens hem de replantejar de cara a un futur què és el que hem de fer, clar. Si veiem la duatló, no, la duatló té tirada i crec que bé, que sempre pot haver una mica amunt, una mica avall. Amb la cursa és per dir, ostres, bueno, mirar-ho amb més carinyo, a veure què podem fer, innovar, canviar coses i millorar, i bueno, perquè els serveis que tenim són els perfectes. Com en les edicions anteriors, 50 cèntims de l'import de la inscripció es van destinar a la Marató de TV3. Més coses. En futbol, el Terrassa 1906 no va passar dissabte de l'empat a 0 al camp del CUE de la classificació, al Torredembarra, i ja són 3 les jornades consecutives sense guanyar. Els de José Luis Duque només han sumat
dos dels últims 9 punts possibles. Els agrencs que afrontaven aquest partit amb les baixes de Corbi, Muntada i Omar es van trobar amb un rival molt combatiu i que va disposar de clares ocasions per marcar i emportar-se la que hagués estat la primera victòria de la temporada. Sosa i Casemi van tenir a les seves botes les millors oportunitats. Malgrat sumar només un punt contra el Cué, el Terrassa 1906 es manté a la part alta de la classificació al grup segon de la primera catalana. És sisè amb 23 punts, a només 4 de la plaça de promoció d'ascens. Dissabte, els de Duque reben el Sant Ildefons a l'Olímpic per acomiadar aquest 2015. I en bàsquet, el club en natació Terrassa va trencar la dinàmica negativa que portava. Després de 7 derrotes seguides, el conjunt de Jordi Associats va sumar un valuós triomf per 67 a 62 davant del Círcul Catòlic per seguir aspirant a la permanència a la Copa Catalunya. Tot i les baixes en el seu joc interior, el natació va completar un bon partit contra els badalonins. En tot moment, els agrencs van dur la iniciativa en el marcador, sent molt intensos en defensa i encertats en atac gràcies a l'aportació de la seva línia exterior. Tot i això, el Círcul Catòlic no va deixar en cap moment que els locals s'escapessin en el marcador. El descans del partit estava totalment obert, amb empat a 35, i no va ser fins al darrer quart quan els d'Associats van poder certificar la victòria. Tot i el triomf, la natació es manté en zona de descens, però amb els mateixos punts que el 13è classificat al Minguella. No van córrer la mateixa sort els dos equips locals de primera catalana, ja que tant el Sant Pere com l'Esfèric van perdre. Del bàsquet al corfbol, victòria de l'assessoria Vallparadís davant del Vilanova, que permet als de Miguel Ángel Tobaruela mantenir-se a la part alta de la classificació. El partit, però, va ser molt disputat i la victòria no es va acabar de decidir fins als últims minuts. L'assessoria Vallparadís va sumar dissabte la quarta victòria de la temporada a la Lliga Nacional de Corfbol després de derrotar per un ajustat 23-21 al Vilanova i la Geltrú. Va ser un partit molt equilibrat, amb alternatives per un i altre equip al llarg dels 50 minuts. Els avantatges durant el primer temps en cap moment van superar les tres cistelles. L'aportació ofensiva del conjunt de Miguel Ángel Tobaruela va estar molt repartida entre Xavi Blázquez, José Luis Jurado, Míriam González i Jessica Lechuga, mentre que els del Garraf van tenir en Ivan Alberic i en Sergi Pau Gabriel els seus millors jugadors. Van sumar 14 dels 21 punts del seu equip. Al descans, el Vallparadís guanyava per 12-10. A la represa, els agrencs van arribar a ampliar les diferències fins als 3 punts, però el Vilanova va reaccionar molt bé i amb un parcial de 0-5 va posar-se per davant. Els de Tobaruela, però, no es van deixar sorprendre. Gràcies a una millora defensiva, van empatar i van acabar emportant-se la victòria en els últims 5 minuts. El Vallparadís ocupa la tercera posició amb 9 punts, per darrere del Castellbisbal i del Càcia Barcelona, que en tenen 11. Doncs imatges d'aquest partit de corfbol. Demà més coses, Laura, sobretot de l'esport aquàtic, o un dels esports aquàtics per excel·lència aquí a Terrassa, que és la natació, perquè demà es presenta el Campionat de Catalunya Absolut Open, que tindrà lloc des de divendres fins diumenge a les instal·lacions de l'àrea olímpica del Club Natació Terrassa, i és on veurem, podríem dir, els millors nedadors i nedadores que tenim aquí a Catalunya. Veurem noms importants, molt bé. Segurament, segurament, i tant. Vinga, gràcies, bona nit. Bona nit. Fins demà. Està el teu cor preparat per al teu ritme de vida? Descobreix-ho amb Farmacardio. Els darrers treballs d'Oriol Brogi, Àlex Rigola i l'actriu Lolita trepitjaran l'escenari del teatre principal en la nova temporada de teatre a Terrassa. Però a banda dels èxits més comercials, el CAI també ens aproparà muntatges més innovadors i 4 espectacles infantils. Tot amb l'objectiu de mantenir l'alt nivell d'ocupació dels darrers anys. La Giornata Particolare d'Oriol Brogi amb Clara Segura i Pablo Derqui.
El Beach de Tricicle, l'adaptació d'Àlex Rigola de la mítica pel·lícula de Woody Allen, Marits i Mullers, i una colometa amb la cara de Lolita en la darrera versió de La plaça del Diamant. Són els principals reclams de la nova temporada de teatre a Terrassa. A banda dels èxits més coneguts, la programació del Centre d'Arts Escèniques per als propers mesos va més enllà, amb una programació variada i àmplia que alhora manté el seu segell d'impulsar la creació contemporània. Realment volem arribar al màxim nombre d'espectadors possible, però sense perdre els que ja tenim, els fidels i nombrosos que ja tenim. Per tant, intentem captar nous públics, evidentment, i sempre amb aquests formats novedosos. I aquests nous formats es podran veure en obres com Sin Baile No Hay Paraíso o Bad Translation, però també en una nova edició del cicle de microarts escèniques sota el títol de Mart 3. Altres opcions seran Aula Brecht, Ragazzo i Lampedusa, així com Top Model i un nou Elixir. Tot això a banda dels quatre espectacles de la programació familiar. En la presentació de la nova temporada s'ha fet balanç de la que està a punt d'acabar-se. El CAET ha mantingut l'elevat nivell d'aforament dels últims anys i s'ha arribat al 92% d'ocupació. Creiem fermament que recolzar les arts escèniques a Terrassa dona resultats positius. Les xifres d'assistència als diferents espectacles així ho demostren. I demostrem també que la nostra proposta ambiciosa és factible fora de la Gran Barcelona. La presentació de la temporada de teatre ha comptat amb l'actuació musical de l'artista Vanessa Paris. Un documental dirigit pel cineasta local Antoni Verdaguer vol impulsar la Seu d'Ègara com a patrimoni de la humanitat. Aquests dies s'està rodant una promoció de l'enigma de les pintures de la Seu d'Ègara. L'objectiu és buscar el finançament necessari que permeti rodar el documental. El director terrassenc Antoni Verdaguer roda aquests dies una promoció de l'enigma de les pintures de la Seu d'Ègara, el documental que vol fer l'any vinent per impulsar la cursa de les esglésies de Sant Pere per ser patrimoni de la humanitat. Una seixantena de persones, entre personal de l'equip tècnic, actors i figurants, molts d'ells amics de les arts, participen en el rodatge. La majoria són terrassencs. De la part artística destaquen els actors Pep Ferrer, Jaume Bernet, Carles Martínez i Rosa Guado. Mònica Van Campen és la narradora. Del vestuari se n'encarrega la figurinista Mercè Paloma. La música és d'Enric Carreras i la producció de la periodista Marta Beguer. L'objectiu d'aquest promocional és buscar el finançament necessari que permeti rodar el documental, que podria costar entre 400.000 i 450.000 euros. La data d'estrena seria el setembre de 2016. A banda del rodatge a la Seu d'Ègara, caldran reproduccions virtuals de decorats i també s'utilitzarà material d'arxiu. Les explicacions d'historiadors i arqueòlegs es combinaran amb seqüències ficcionades. La impulsora d'aquesta iniciativa és l'Associació Cultural 21 de novembre, que rep el suport de l'Ajuntament de Terrassa i del Bisbat. La previsió és presentar el projecte al gener per poder aconseguir el finançament durant els primers mesos de l'any. Uns diners que podrien arribar a través del micromecenatge, institucions i televisions privades. Els responsables també voldrien aconseguir el recolzament d'empresaris terrassencs, ja que consideren que és un projecte de ciutat. Fa 3 anys va néixer a Terrassa una coral per trencar barreres. La coral Renaixença està formada per persones amb trastorns mentals greus i per gent que no pateix aquestes patologies. S'uneixen per cantar junts, de manera natural i sense cap tipus de diferència entre uns i altres, ajudant així a la integració i superant prejudicis. Renéixer sense importar la teva condició. Amb aquesta idea es va batejar la coral Renaixença, que va començar a funcionar a Terrassa el 2012. Està formada per persones amb trastorns mentals greus, com l'esquizofrènia, el trastorn bipolar o la depressió major, i també per persones que no tenen patologies d'aquest tipus. Cantar junts, de manera natural i sense cap tipus de diferència entre uns i altres, ajuda a la integració. No importa d'on vinguis, no importa la teva condició, perquè tornaràs, no?, a renéixer, a fer coses que t'agraden i bueno, ja està bé amb gent que no coneixes, però tornar a fer nous amics, no? D'altra banda, la música té un efecte terapèutic molt potent. Seguir un ritme, una entonació, a la vegada que s'utilitza el llenguatge, crea importants connexions neuronals. Hi ha uns beneficis en general en totes les persones i, evidentment, hi ha uns beneficis amb nens, amb diferents tipus de patologia. I es va veure que hi havia canvis significatius en el que és depressió, en el que és relació social i en el que és simptomatologia negativa.
La Coral Renaixença ja ha fet actuacions en escenaris imponents com el Palau de la Música i el Palau Sant Jordi, però el concert de l'Auditori de Terrassa que es va fer divendres passat ha estat especial perquè ha servit per presentar el projecte Música i Benestar, del qual en formen part. La preparació és exigent com a qualsevol coral. La veritat és que fem un treball molt serio. Aquí la vocació sobretot és que facin música i que la facin molt bé i se'ls exigeix molt, perquè d'aquesta manera també ells adquireixen unes eines i uns coneixements que llavors es poden aplicar a la vida. Per mi és una experiència molt maca. Jo havia cantat a Rubí, però feia molt temps i em trobo molt a gust. Una experiència molt maca que ho desitjaria a tothom. La gala ha estat presentada pels actors Jordi Ríos i Mònica Pérez i ha comptat amb la col·laboració d'artistes locals com Cristina Blanco, Mònica Lao i Joan Martínez Colàs. Tessitu Cafú és el nom d'una petita ONG que acaba de néixer a Matadepera i porta a terme projectes d'ajut al desenvolupament al Senegal. Per donar-se a conèixer la ciutadania de Terrassa d'una manera lúdica i amena, van fer una festa dissabte passat d'11 a 2 al Vapor Ventalló. Hi va haver esmorzar, exposició de fotografies, activitats infantils, concert del cor de noies de Matadepera i venda de productes artesanals. L'Escola Cultura Pràctica va situar més de 160 cantaires sobre l'escenari de l'Auditori Municipal dissabte al matí per oferir el tradicional concert de Nadal. És un dels actes que han servit per commemorar el 75è aniversari del centre. L'escola compta amb 6 corals de totes les edats, des de P5 fins a adults, pares i mares i mestres inclosos. Una d'aquestes formacions vocals, la Sembra, amb una llarga trajectòria perquè va ser fundada el 1948. El patronat de la Fundació Cultura Pràctica fa 4 anys que es va fer càrrec de la direcció de l'escola i va introduir un nou mètode pedagògic que va tornar a reimpulsar la música dins del projecte educatiu. Més de 500 persones hi van assistir com a públic a alguna de les sessions que es van haver de fer del recital. I ens acomiadem amb més Nadales. Les que han sonat al Centre Cultural aquest matí en la 14a edició de la Trobada Escolar de Nadales de Terrassa. Aquest any hi han participat més de 600 alumnes d'educació primària de les escoles Airina, El Cim, Bisbat d'Ègara, El Vapor, Goya, Gresol, Les Arenes, Lumen, Maria Auxiliadora i Ramon Pont. L'acte, organitzat pel Servei d'Educació de l'Ajuntament i la Societat Municipal de Comunicació, ha estat presentat pel periodista d'aquesta casa, de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal, Oriol Carreras, i ha comptat amb la presència de l'alcalde, Jordi Ballart, i la regidora d'Educació, Maria Rosa Rivera. Amb imatges d'aquesta trobada ens acomiadem. Més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter. Que vagi molt bé, bona nit. Siguin les nostres armes contra la guerra. Volem un món millor.